Ja s'ha presentat el nou circuit de curses de muntanya al Camp de Tarragona, enguany amb novetats com un circuit de quilòmetres verticals, fins ara inexistent al nostre territori. Estarà format per les mateixes entitats que conformen el circuit que vulguin organitzar i dur a terme una prova d'aquestes característiques. El 2018 desapareixen dues curses del calendari, la Quatre Termes i la de Pratdip, per donar la benvinguda a Cims del Baró. Així doncs es conforma un calendari que anirà de març a novembre, deixant el juliol de descans. Entre Cims del Baró, és una cursa que es fa a Riudecanyes, i bueno, que és una de les punteres de la província ara mateix, que segur que agradarà molt. I a part que fem un anticircuit de quilòmetres verticals, que també és novetat aquí a les províncies de Camp de Tarragona, que encara no es fa. Hi haurà un circuit i una lliga de quilòmetres verticals. Altres novetats, la Ultra Trail Llastres i la Ultra Trail Alforja, proves de 3 dies que es converteixen en úniques al Camp de Tarragona en haver desaparegut l'Ultra de les Fonts.